Les barbacoes són divertides. Les barbacoes fan festa. Però sobretot, fem que les barbacoes siguin segures. Si la teva barbacoa és a menys de 500 metres d'una zona forestal, de canyissos, matolls o boscos, del 15 de març al 15 d'octubre, la barbacoa ha de ser d'obra i de 3 vents. I sempre, sempre, sempre amb mataguspires. El mataguspires és la reixa metàl·lica que no permet que les espurnes surtin d'on es fa el foc, amb la qual cosa evita que es produeixin incendis. Recorda, a casa teva o en una àrea d'esbarjo, barbacoes d'obra tancades per 3 bandes i sempre amb mataguspires. A més, i molt important, no deixis mai el foc desatès. Llença les cendres quan siguin fredes i sense brasa. Si no tens una barbacoa adequada, fes servir un fogonet de gas al teu jardí o bé cuina dins de casa. I si el teu municipi està en un nivell de perill molt alt o extrem, està prohibit fer cap tipus de foc. Fem les barbacoes segures. Diputació de Barcelona.